Europa va començar des de mitjans del segle XV un període de creixement demogràfic i econòmic, que es va allargar al llarg del segle XVI. Però, durant el segle XV, a més, al costat d'aquest creixement o d'aquestes transformacions i canvis econòmics i polítics, també va haver un gran canvi en el camp de les idees. S'estaven produint canvis molt importants. I aquests canvis ens portaran a l'aparició de l'humanisme. L'humanisme va ser un moviment cultural i intel·lectual que va revolucionar la manera de pensar. Va ser un canvi de mentalitat. El que feia l'humanisme era tenir una nova visió del món. L'humanisme situava o veia l'home, l'ésser humà, com a centre i mesura fonamental de totes les coses, com a centre del món, com a centre de l'univers, enfront d'aquella teoria teocèntrica medieval que situava a Déu com el centre del món. Bé, ja des del segle XIII i XIV havien sorgit algunes opinions que criticaven aquelles idees teocèntriques, tan religioses. Per exemple, Roger Bacon o Guillem d'Occam rebutjaven aquesta interpretació del món que havia de deduir-se de les idees dels antics savis i, al contrari, van proposar que tot havia de basar-se en l'observació de la natura i en l'experimentació. Però va ser durant el segle XV que aquesta corrent de pensament crítica va consolidar-se, especialment a les ciutats del nord d'Itàlia i també a la zona dels Països Baixos. I després, al segle XVI, aquestes idees humanistes es van estendre per tota Europa. I quines van ser les idees més importants de l'humanisme o les característiques principals? Doncs mireu, la primera de totes i la més important va ser l'antropocentrisme, que situava l'home com a centre del món, com a centre de l'univers. Aquesta idea era totalment contrària a la mentalitat medieval que situava a Déu com a centre del món. Aquesta mentalitat medieval aquesta idea era el teocentrisme. Bé, segons els humanistes, l'home és la màxima realització de la natura. Bé, però tot això no us penseu que van deixar de ser cristians, catòlics, practicants? No. Totes aquestes idees les defensaven sense abandonar la fe cristiana, O sigui, des d'un punt de vista laic, però no eren anticristians, Bé, en definitiva, aquest antropocentrisme el que feia era situar l'home en el centre de la vida, en el centre dels seus pensaments, de les seves reflexions. Per tant, el que feien era exaltar la figura humana, també la individualitat i la llibertat de l'home per entendre el món. El redescobriment o la recuperació del món clàssic, de la cultura clàssica dels antics grecs i romans va ser un altre factor importantíssim en l'aparició de l'humanisme. Durant anys, durant segles, el saber de l'antiguitat de grecs i romans havia estat com perduda, com abandonada. Doncs ara els humanistes la recuperen, la redescobreixen i admiren novament la literatura, l'art, la filosofia i els valors clàssics. Per exemple, s'inspiren en grans filòsofs de l'antiguitat com eren Plató i Aristòtil. I a més, per poder llegir aquests clàssics originals, el que fan és aprendre el llatí i el grec, i així van traduir moltíssimes obres clàssiques
a les llengües romàniques, el castellà, l'italià, el francès, etc. Perquè també se li donarà molta importància a aquestes llengües vulgars. Els humanistes volien també contribuir al progrés humà i a la construcció d'un món millor. I per això també per ells era tan important el coneixement científic, aquest interès per la ciència. Doncs mireu, per ampliar els coneixements, ells es basaven en un mètode que es basava en dues premisses: l'observació de la natura i l'experimentació. I també hi va contribuir aquest redescobriment dels clàssics, dels grecs i dels romans, que va despertar en els humanistes aquest interès per la ciència i per l'esperit crític. Mireu, exemples d'aquest interès científic, per exemple, estan els estudis que sobre anatomia va fer el gran geni Leonardo da Vinci, del qual també us en parlaré més en el proper vídeo dedicat al Renaixement. Però, per exemple, un altre cas així important doncs va ser l'aplicació en el camp de l'astronomia de la teoria heliocèntrica, l'heliocentrisme de Nicolau Copèrnic, que va ser un astrònom polonès que va trencar amb aquella tradició acceptada per l'Església, aquella tradició o aquella creença geocèntrica de que la Terra era el centre de l'univers. Doncs bé, no, Copèrnic va arribar a la conclusió que la Terra i els planetes giren al voltant del Sol per unes raons matemàtiques. Més tard arribarà Galileu Galilei, que també era de Pisa, i va contribuir notablement a la consolidació de les idees de Copèrnic amb la introducció d'un nou instrument que va ser el telescopi. Bé, i una altra de les característiques de l'humanisme va ser la llibertat de pensament. Mireu, els humanistes estaven convençuts, creien que Déu havia creat a l'ésser humà, l'home lliure, responsable dels seus actes i dotats de raó, o sigui, de capacitat de raonar, que això vol dir de pensar. Bé, defensaven que l'home havia de buscar, de voler saber la veritat i comprendre el món que l'envoltava mitjançant la reflexió personal i la investigació científica. D'aquí la característica anterior que us he parlat del coneixement científic, d'aquest interès per la ciència. Bé, per aconseguir aquest sentit crític i aquest ús de la raó, de la capacitat de pensar, creien fermament que era molt important l'educació. Creien que l'ensenyament era el mitjà per afavorir el progrés humà, cosa que no posem en dubte, que jo repeteixo sempre a les meves classes, als meus alumnes, que l'educació és tan important perquè progressi el món i perquè progressin ells, o sigui, també vosaltres. Bé, els humanistes creien que aquesta educació havia de basar-se en el diàleg i en el raonament, tal i com també des de l'antiguitat havia dit el filòsof Sòcrates. Bé, i una cosa important, totes aquestes idees humanistes com es van anar escampant, com per tota Europa, com va ser aquesta difusió. Doncs mireu, primer de tot recordeu que durant l'època medieval el saber que hi havia es feia mitjançant manuscrits, que els monjos copiaven en els monestirs a mà els llibres, i que, clar, aquells llibres es feien a mà i, per tant, la seva elaboració era molt reduïda perquè trigaven molt a copiar-los, a fer-los, i que, a més, els llibres eren molt cars, no estaven a l'abast de tothom. Però tot això va canviar, perquè el fet realment important que va ajudar a la difusió d'aquestes idees va ser la invenció de la impremta per l'alemany Johann Gutenberg al voltant de l'any més o menys 1450.
Amb aquest invent, amb la impremta, doncs es va evitar la còpia manuscrita, o sigui, a mà dels llibres, i aquests es van poder divulgar d'una manera més ràpida. El primer llibre que Gutenberg va fer a la seva impremta va ser la Bíblia. A més, les idees humanistes també es van difondre a través de les acadèmies, doncs, que eren centres que es dedicaven a la traducció de manuscrits o a l'intercanvi de coneixements, teories i opinions. I també a les universitats, com per exemple una molt important va ser la Universitat de Bologna a Itàlia o la d'Alcalá de Henares a Castella. I qui eren aquests humanistes, aquests pensadors, aquests filòsofs? Doncs mireu, un humanista, era un home culte, que coneixia el llatí i el grec, que coneixia també la filosofia dels clàssics com Plató i Aristòtil i que estava preocupat per la ciència, per la poesia i per l'art. La majoria de vegades un humanista era alhora poeta, científic i artista. I anem a conèixer alguns, n'hi ha molts, només anomenarem alguns dels més importants. Doncs mireu, a Itàlia tenim a Francesco Petrarca, que va ser filòsof, poeta, escriptor i és considerat el primer gran humanista de la història. La seva obra més important és el Cançoner. Altres humanistes italians importants, per exemple, van ser Giovanni Pico della Mirandola o Baltasar Castiglione. Aquest últim, per exemple, és conegut i famós per un llibre que va escriure que es titula El cortesà i aleshores aquí explica com és l'ideal de cortesà, que ha de ser una persona educada, que respecta l'amistat, que estima platònicament a una dona i que coneix molt bé la cultura clàssica. Van haver molts altres humanistes italians. A Florència va haver Marsilio Ficino, a Roma, controlada per als papes, doncs hi havia Nicolau de Cusa, Silvio Piccolomini, o a Nàpols, sota el mecenatge del rei Alfons V d'Aragó, doncs, per exemple, hi havia Lorenzo Valla. Però us destaco a un altre humanista a la ciutat de Florència, sota el mecenatge de la família Medici, que va ser Nicolau Maquiavel, que l'any 1513 va escriure un famós llibre titulat El príncep. Nicolau de Maquiavel és considerat com el fundador del pensament polític modern. El seu paper en la política de Florència va ser clau. Ell va viure durant l'època de Lorenzo de Medici, a qui anomenaven el Magnífic. Maquiavel, doncs, d'aquí és famosa la frase molt coneguda «el fi justifica els mitjans», doncs deia que un príncep no s'ha de preocupar mai perquè la gent pensi o el qualifiquin de cruel si utilitza aquesta crueltat
per mantenir units i fidels els seus súbdits. Penseu que del seu nom ve l'adjectiu maquiavèl·lic, que maquiavèl·lica és una persona astuta, enganyosa, que actua sense escrúpols per tal d'aconseguir allò que es proposa. D'aquí el que us he dit abans, aquella frase que diu el fi justifica els mitjans. I fora d'Europa trobem altres grans filòsofs. Per exemple, a Flandes trobem a Erasme de Rotterdam, que va ser un intel·lectual, un humanista, que va ser profundament cristià i que va defensar la llibertat de pensament i la necessitat de l'educació i la tolerància. Va ser tan important i la seva influència sobre els seus contemporanis, la gent d'aquella època, va ser tan gran que va ser considerat i anomenat el príncep dels humanistes. L'any 1509 va escriure un llibre que es titula L'elogi de la follia, o sigui, de la bogeria, vaja. I el que fa en aquest llibre és convèncer en els seus lectors que el món dels insensats, de la bogeria, és l'origen de les bondats, de les diversions i totes les coses que els hi agrada a l'ésser humà per gaudir de la vida, vaja. A Anglaterra trobem un altre gran humanista i també molt amic d'Erasme de Rotterdam, que va ser Thomas More, que va llatinitzar el seu cognom a Moro. Mireu, Thomas Moro va escriure un llibre, Utopia, en el qual descriu una societat ideal, que la descriu com una nació en forma d'una illa i tal. Thomas Moro va acabar convertit en un màrtir, i van beatificar, van canonitzar el papa anys més tard, és un sant. I per què? Doncs perquè es va oposar al rei Enric VIII d'Anglaterra quan aquest es volia divorciar de la seva esposa, la reina Caterina d'Aragó, per poder-se casar amb la seva amant Anna Bolena. I, Thomas Moro no ho va acceptar, no va signar l'acte de supremacia del rei i aquest el va acusar d'alta traïció i el va fer matar. Bé, i per acabar, dos humanistes més. Mireu, a Castella destaca Antonio de Nebrija, que va ser el primer humanista a la península ibèrica, a Castella, que va escriure la primera gramàtica de la llengua castellana, i ho va fer l'any 1492. I a la corona d'Aragó destaca el valencià Lluís Vives, que va ser deixeble directe d'Erasme de Rotterdam i que en el seu pensament va defensar la pau internacional, la unitat dels europeus, fixeu-vos, ell era un precursor de la Unió Europea, i va defensar també l'atenció a les persones més necessitades. Bé, amb tot això acabem aquest vídeo dedicat a l'humanisme. Espero que us serveixi d'ajuda, que hàgiu entès bé el tema. Moltes gràcies i us espero en el següent. Vinga, gràcies! Bé, d'aquesta manera, concloent en tot, l'humanisme va ser un moviment intel·lectual que estava destinat a transformar totes les estructures medievals per adaptar-les a un tipus de societat que era més oberta, més dinàmica, més moderna. Al marge de totes aquelles veritats absolutes que defensava la cultura medieval, els éssers humans, els homes, van poder reivindicar la possibilitat de fer-se ells mateixos, de realitzar-se ells mateixos com a individus, ja que havien demostrat la seva capacitat per triomfar en les activitats comercials i artesanals.
Bé, espero que us hagi servit aquest vídeo per entendre l'humanisme. Moltes gràcies per seguir-me i us espero en el proper, com sempre, que el dedicarem al Renaixement. Gràcies i fins la propera!